No ho sé, no sabria fer una porra sobre quins són els resultats. Les enquestes publicades darrerament ens donen un ventall d'entre 30 i 35 escons, depenent de l'enquesta que es consulti. Nosaltres aspirem a governar i, per tant, aspirem a treure un resultat que ens ho permeti. Amb la fragmentació actual, un resultat d'entre 30 i 35 escons podria arribar a permetre encapçalar un govern. I per tant, nosaltres aquesta aspiració la tenim i el que no sabem és fins a quin punt la gent coordinarà estratègicament el seu vot per fer-ho possible. Doncs són tres prioritats les que tenim. En primer lloc, la represa econòmica, després de la crisi que ha comportat la pandèmia, un impuls a l'economia, aprofitant també els fons europeus de Next Generation per la transformació digital i ecològica, una reconstrucció social, després dels efectes que ha tingut la crisi, especialment sobre les classes populars i treballadores, i el retrobament entre catalans i catalanes després d'una dècada de profunda divisió. La veritat és que no ens ho hem plantejat. Nosaltres hem dit que no facilitarem la continuïtat del projecte independentista, per tant això elimina els que són els dos principals adversaris, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, i entre els altres partits no sembla que hi hagi ningú en disposició d'encapçalar cap govern d'acord amb el que indiquen les enquestes. La nostra prioritat és formar un govern encapçalat per Salvador Illa i, si necessita suport, buscar aquest suport prioritàriament en l'espai d'En Comú Podem. Nosaltres el que volem és que hi hagi un govern que centri la seva acció en la transformació de la realitat material dels catalans i les catalanes i que busqui solucions polítiques que vagin més enllà d'una decisió binària amb una dicotomia que a nosaltres ens sembla falsa, perquè entre el manteniment de l'statu quo i la secessió ens sembla que hi ha un ampli ventall de possibilitats d'acord polític que podrien reunir al seu voltant a àmplies majories de catalans. Nosaltres proposem el federalisme, estem convençuts que quan s'arribi a una solució s'assemblarà molt al que estem proposant, però estem disposats a escoltar les propostes de la resta de partits polítics.